La transversalitat pública com a factor de cohesió de la llengua és l'assumpte que han analitzat els experts durant la 21a edició de les jornades de sociolingüística celebrades al campus del COI de la Universitat Politécnica de València. Tractem en diferents persones de diferents àmbits, tant cultural com polítics, universitaris i socials. Enguany la jornada ha sigut sobre el tema jurídic, el jutge titular de Moncada i portaveu de jutges per la democràcia, Joaquim Bosch, ha inaugurat la jornada amb la xerrada El Valencià en l'àmbit de la justícia i la situació actual dels drets lingüístics. Durant dos dies s'ha reflexionat sobre la necessitat de transversalitat en les administracions públiques com a factor de cohesió de la societat i el territori, imprescindible per a la normalització del coneixement i l'ús de la llengua. La llengua sense societat no és, no és res. Per tant, la importància d'aquestes jornades és incluir d'alguna manera tot un món, eh? incluir tot un món que està parlant i que està evolucionant i per tant crec que és un element capital. El sociolingüista Miguel Ángel Pradilla, la periodista i professora Mari Iglesias, el periodista Adolf Beltrán i l'escriptor, músic i sociòleg Rafael Xambó han completat el panel de ponents junt a representants de l'administració autonòmica.